Hola, em dic Noaila i us ensenyaré com fer aquesta divisió. Primer he fet 110 perquè el 110 està en la taula de l'11 i també he fet 11 que també està en la taula de l'11. Però què reparteixes? I reparteixo 128. Però què són aquests 128? 128 euros, per exemple. Entre quantes persones els reparteixes? Entre 11. Molt bé. Va, continua. Després em queden 7, però el 7 no està a la taula de l'11 i l'he ficat al residu. I després 10 per 11, 110. I 1 per 11, 11. Li sumo tot i és 11. I el quocient és 11. I és inexacte.